Com esteu aquest cap de setmana? Hi haurà un canvi de temps clar que ens farà tornar a l'ambient d'hivern, especialment diumenge i en l'inici de la setmana que ve. Ens estem mirant primer mapes de moviment de masses d'aire. Fixeu-vos com hi haurà aquesta entrada, era fred clara de cara als pròxims dies. I la setmana vinent, més aviat, tindrem petites pujades i baixades del termòmetre. Ens instal·larem en un ambient més fred que el dels últims dies, però no especialment rigorosament fred, com sí que passarà, per exemple, en alguns països del nord d'Europa. Com esteu veient, es traça com una línia a mitjans de la setmana que ve entre països del nord d'Europa, on hi haurà molt d'aire fred instal·lat i, en canvi, al sud no acabarà d'arribar aquesta aglopada d'aire tan gèlid. Per tant, de cara als pròxims dies, si ens mirem mapes de diferència de temperatura prevista entre avui i els dies vinents, valors del migdia, en aquest cas, diferència de temperatures prevista del migdia, fixeu-vos com aquest dissabte pot arribar a pujar una mica més encara el termòmetre en sectors de la costa respecte a aquest divendres. En canvi, ja farà més fred en sectors del Pirineu i del Prepirineu, i diumenge serà quan es notarà més la baixada del termòmetre, una baixada que pot ser de 5-10 graus en moltes comarques, sobretot a les del nord i l'est, on hi haurà més clarament aquesta baixada del termòmetre. No es notarà tant, en canvi, a les Terres de l'Ebre i a la Costa Daurada, però fixeu-vos que en general tindrem un ambient molt més fred que no pas aquests últims dies. Si avancem en aquesta successió de mapes de cara a la setmana vinent per veure què és el que ha de passar, veureu que el blau encara domina uns quants dies més, com a mínim fins dijous, però no de forma tan intensa. Això vol dir que doncs, dilluns, dimarts, dimecres seran dies més hivernals que aquests últims, però no especialment freds o no amb un fred especialment rigorós per ser a mitjans o als principis del mes de febrer. Més enllà d'això, hem de parlar també de precipitacions aquest cap de setmana, perquè arriben diversos fronts, una pertorbació que ens provocarà aquest dissabte ja alguns primers ruixats, sobretot en sectors del Pirineu, Prepirineu, des del matí, molt intermitents, ruixats que no han de ser de gaire durada, però que poden anar apareixent també fins i tot a la tarda puntualment en comarques de Ponent o Terres de l'Ebre o en sectors de la Catalunya central. En tot cas, insistim, ruixats de poca estona. Això sí, quan apareguin, podrien ser una mica intensos en tots aquests sectors de la meitat oest de Catalunya. En canvi, diumenge estarà més probable que plogui a prop de mar, a la meitat est, sobretot en comarques de Girona i Barcelona. Avui els models de previsió han rebaixat una mica les possibilitats de pluges abundants de cara a diumenge. Sí que esperem que pugui haver-hi quantitats de 5, 10, 15 litres per metre quadrat en algunes comarques interiors de Girona, punts de la Catalunya central, però en canvi sembla que a prop de la costa més aviat seran pluges minces les que vagin apareixent. Això sí, podran fer-se presents tant al matí com a la tarda. Tot el dia estarà bastant tapat en aquest sentit en comarques de l'est i insegur. Això afavorirà que faci també més sensació de fred al migdia. Més enllà d'això, ens mirem també mapes de cara a la setmana vinent, com ens agrada fer sempre el divendres. En aquest cas, probabilitat de precipitació, probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia. Fixeu-vos com dilluns i sobretot dimarts arribaran noves pertorbacions. Dimarts, sobretot, pot tornar a ploure en moltes comarques, sobretot de l'oest i del Pirineu i Prepirineu, però també possiblement en altres indrets. Difícilment seran pluges gaire abundants, més enllà del Pirineu, però és possible que tornem a tenir alguns ruixats, per tant, en la primera part de la setmana que ve, i a mesura que avanci la setmana, en canvi, sembla que el temps serà cada cop més estable i més assolellat. I per últim hem de parlar també del vent, que aquest cap de setmana no serà ni molt menys tan fort com el cap de setmana anterior, però sí que s'ha d'anar deixant sentir. Aquest dissabte, per exemple, de Garbí, en sectors de la costa central, també en moltes comarques de Girona bufaran cops de 40-50 km per hora aquest vent dissabte. Diumenge, en canvi, sobretot, es deixarà sentir a les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, però igualment sense ratxes tan fortes com les del cap de setmana passat. La setmana vinent, entre dimarts i dimecres, és possible que sí que repareguin algunes ratxes fortes, però tot això, en tot cas, caldrà anar-ho concretant els dies vinents. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.